mira. ¿Qui és? ¿Qui és? La mama, soc jo aquesta. A la filla li costa, però la mare ho té clar. Aquest és el seu retrat que els comerciants del poble han tunejat per a la festa major. Com ella, uns 150 veïns han vist la seva fotografia transformada i exposada en una mostra al centre cívic. El repte, trobar-se a si mateixos per poder-se endur la instantània a casa i molt més. I a darrere tindrà un petit descompte o un obsequi, la foto se la pot quedar de record i aquest descompte pues, fer-lo servir a la botiga que posa. En total, 36 comerços de Vigues han fet possible aquesta activitat, barreja d'exposició i concurs. És la seva contribució a la festa i, al mateix temps, una forma de fer-se visibles. Donat que és un poble molt escampat, molt estès, no? A vegades tot el que no sigui passar amb el cotxe per davant del comerç és com que no hi ets, no? I d'aquesta manera pues, donem visibilitat a tots els comerços. Grans i també petits han pogut rebuscar fins a trobar la seva fotografia.